Bon dia, jo seré el presentador avui de les jornades. Unes jornades xulíssimes, la veritat, perquè fins i tot a mi m'emociona el poder escoltar aquestes tres persones, aquests tres cracs que vindran a xerrar. No m'enrotllaré gaire perquè volem una mica de dinamisme, a més tinc ganes d'escoltar el Guillem Anglada. El doctor Anglada serà el primer que ens parlarà sobre una ciutat a Mart. Bé, currículum extens, vaig a resumir-lo una mica. Doctor en astrofísica per la UB, és investigador de Ramon i Cajal de l'Institut de Ciències de l'Espai, del CSIC, i de l'Institut dels Estudis Espacials de Catalunya. Ha treballat en el desenvolupament de missions espacials i poder pel que és més conegut és per la seva recerca en el camp d'exoplanetes. El 2016 va dirigir l'equip que va detectar el planeta Pròxima b. Aquest m'ha fet molta il·lusió el fet de poder-lo presentar perquè és l'exoplaneta més proper que tenim, o almenys detectat, perquè és l'estrella més propera que tenim, que és Pròxima Centauri, i aquest exoplaneta l'orbita en una zona, no sé, Guillem, això ens ho explicaràs, si és mig habitable o no, o està per allà, no? Cap avall, amunt, bueno, en fi. Pel que ve avui és per parlar-nos de NUA. És un projecte que l'ha fet amb Sonet, que és una comunitat de professionals que té com a objectiu desenvolupar i explorar la sostenibilitat a llarg termini de les activitats humanes a l'espai. NUA és una hipotètica ciutat sostenible a Mart i a més va quedar finalista dels 10 projectes finalistes en el concurs que va convocar la Mars Society per definir com serà la vida al planeta vermell el dia que anem a colonitzar-lo. Bé, avui ens en parlarà molt. Perquè us feu una idea, va ser un dels investigadors més influents del món segons la llista Time 100. És a dir, tenim aquí tot un investigador i tota una persona de pes. Endavant, Guillem. Sembla... Hola, sí? Em veieu la cara avui a mi dels poquets? Sí? Val, molt bé. A veure com va. No hem practicat gaire. Bé, doncs gràcies a l'organització, a l'Àngel sobretot, i al Carlos per organitzar i per convidar-nos a veure com funciona avui. Us parlaré avui de la ciutat de Mart i en el títol no hi havia l'interrogant, però jo sí que l'hi he posat aquí, en la transparència i d'inici, perquè al final és més que explicar-vos el que farem, us expliquem el que vull intentar transmetre és el que potencialment podria ser. La nostra feina, si voleu, com a científics, tecnòlegs, investigadors en l'espai, no és tant fer les coses, sinó presentar-les, iniciar la conversa amb vosaltres, presentar fets, presentar números i dir-vos el que és factible o el que no ho és. I aquestes idees que potser tenim de com serà el futur d'aquí 50 anys, com serà el futur fora de la Terra, tots ens imaginem moltes coses, ens imaginem les guerres de les galàxies, ens imaginem Star Trek. Quin d'aquests futurs realment és el que almenys, des del punt de vista de la ciència no és més que l'experiència acumulada i el coneixement que anem acumulant i que fem servir per predir com podrien ser les coses, una mica quin és el tipus de ciutat o el tipus d'activitat en l'espai que podria haver-hi això, d'aquí uns 50 anys. I per això aquí us formulo la pregunta, és un diàleg. Jo us explicaré, vosaltres em responeu, us formeu idees, em pregunteu, ens dieu, però per què he de gastar tants diners per fer això, per fer l'altre si hi ha altres problemes? Ja veureu que tot està força connectat, com sempre. A veure com va. Veus? Ja no passa. No està passant. Bé, molt bé. Una mica ja ho ha dit el Sedat, l'ús sostingut i continuat de l'espai no és només un repte científic i tecnològic, és una qüestió de societat. És com preguntar-nos al segle XII si tenia sentit explorar l'oceà. Està bé explorar l'oceà? Li preguntaves al científic sí, perquè volem saber si la Terra és rodona, si què hi ha més enllà, veiem l'horitzó, veiem que baixa la curvatura, volem entendre les estrelles com la Terra gira. I li preguntaves i arribaria a cert moment i diria, però això per què serveix? I la resposta que ha sigut el científic, per coneixement. Però òbviament sabem que l'exploració dels oceans és el que ha obert que hi hagi un món globalitzat, que entenguem el món d'una forma diferent. I era impossible predir, per aquell científic, quin seria el retorn tecnològic, econòmic
d'aquella exploració dels oceans. Doncs aquí és una mica el mateix amb l'espai. L'espai és el proper oceà. L'espai no és només un lloc on passa la ciència-ficció, sinó és un lloc on ara podem començar a accedir de forma molt diferent com s'hi ha accedit en els últims 30 anys, i això us en parlarà la següent ponent, la Mònica, on l'accés cada cop és més fàcil. Abans eren governs o macrogoverns que podien accedir-hi, ara ja poden accedir-hi governs petits, inclús ciutats, inclús universitats o petits grups empresarials que puguin fer activitats a l'espai. Els llançaments són molt més econòmics i, per tant, és una cosa que ja està passant. Bé, ja us he explicat una mica per què i com, per què volem explorar l'espai, per què volem preguntar-nos, per què us parlo avui de l'exploració de l'espai i de la vida a Mart. Bé, perquè és un problema que no és adequat només que solucionem els científics presentem fets, estudiem, intentem quantificar, però és una cosa que hem de fer una mica entre tots. No som experts tampoc en fer un telescopi a Xile sí que és una cosa enginyeril, però fer, per exemple, una colònia o una eventual colonització, no m'agrada fer servir la paraula, però un assentament també té connotacions, és difícil trobar la paraula correcta. Una població a Mart, diguem-li així, un poble, no és només una qüestió científica, és una qüestió d'organització social, una qüestió d'infraestructures, una qüestió econòmica, ha de tenir sentit en tots els aspectes i, per tant, com a científics de l'espai necessitem la participació de tothom. Necessitem converses amb mitjans de comunicació, organitzacions, governs, no només comunicar en xerrades públiques, sinó hi ha molts vehicles de comunicació. La divulgació científica no és jo vinc i us explico només, hem de parlar amb polítics, hem de parlar amb empresaris, hem de parlar amb altres científics, amb governs, etc. I crear aquests vehicles. Això és una mica l'objectiu d'una cosa que us ha mencionat el CEDAT, molt breument, que és SONET, que és aquesta xarxa que es diu SONET, que hem organitzat i estem organitzant i encara està en nucleació, que és una xarxa, bàsicament són professionals, majoritàriament acadèmics, però també fora del món acadèmic, per intentar tenir aquestes converses i començar a generar activitats una mica fora del nostre entorn més purament científic i tecnològic per poder tenir converses amb la societat. Perquè una cosa és conversar amb una persona, saps com s'ha de fer, t'has de posar davant de l'altra, però parlar amb la societat com a ente abstracte és una cosa més complicada. Hi ha els seus canals i hem d'aprendre a fer-ho bé. Llavors, una mica la ciutat de Mart és una mica un exemple, un cas d'estudi de les coses que ens agradaria anar fent. I ja veureu que és una cosa que dona per molt en el sentit de les converses que genera. Us plantejaré una mica la idea que vam tenir i com l'hem desenvolupat i segur que algú saltarà, però això que dieu és una bestiesa, això és no sé què. Sí, però si no ho fas, si no intentes començar-ho i no intentes escriure-ho, estàs sempre discutint des del sofà de casa sense realment saber què és factible o no. I el que volíem fer és, almenys tècnicament, físicament, materialment, què era factible per poder emmarcar aquesta discussió en quelcom que tingués sentit i on tothom pogués contribuir-hi. Un cop tens la infraestructura, pots parlar de l'economia, pots parlar de la política, pots parlar de com s'organitzen les coses. Sense saber com és el món real, sense saber com es propaga el virus, no té sentit que prenguis decisions polítiques. Has d'entendre primer quina és l'essència que darrere i aquest és una mica l'objectiu. Molt bé. Doncs a veure, per una mica ficar context, NUA és el nom que li vam posar, simplement és un nom xinès, vam provar de posar-li un nom que no fos estrictament europeu, perquè ens faltaven una mica de col·laboradors d'Àsia. Té a veure amb una deessa de l'antiguitat xinesa, de la mitologia, que protegeix a la humanitat i que l'ajuda a progressar en el món. Doncs una mica el mateix, però a Mart. I una mica perquè aquestes són les 4 idees principals en les que es basa el disseny. Molt important, això és una cosa que va dir la Mars Society, perquè vam fer-ho a resultat del concurs que va crear el Mars Society, que és una altra d'aquestes eines d'interacció que existeixen perquè la societat parli. De vegades pregunten per què serveixen aquestes societies. Són eines perquè la societat, a través dels seus membres, a través d'indústria, polítics, puguin accedir o discutir, fer d'interlocutor amb el món científic. Va crear aquest concurs, van dir, vinga, concurs internacional, creeu ciutats per 1 milió d'habitants, a veure com serien. Nosaltres vam ficar altres restriccions per la forma que tenim de treballar i és que vam mirar que no només és posar una ciutat a Mart que sobrevisqui, sinó que s'ha de poder desenvolupar. Estem segurs que podem, si tinguéssim infinits diners, agafem, tots posem en coets, ho despleguem a Mart i la cosa funcionaria, però no es tracta d'això. Es tracta de que es pugui desenvolupar in situ, és a dir, comences la ciutat, poses unes X persones allà, la Terra desapareix, es destrueix, no és això, simplement és per tenir el marc mental, i aquella ciutat realment seria capaç de desenvolupar-se. Hem de tenir en compte que és un lloc hostil, el planeta no dona tot el que ens dona la Terra, i per tant, des d'un punt de vista filosòfic, aquesta ciutat podria créixer ella sola?
ha de poder créixer amb els seus recursos i també ha de ser un lloc atractiu, confortable on viure-hi. No estem dissenyant una estació de recerca, ni una acadèmia militar, ni una estació petrolífera, on la gent va allà una mica a sacrificar-se i després tornar, sinó que és un lloc on eventualment la gent vulgui anar-se'n, ha de tenir un atractiu comparat amb les ciutats terrestres, és una forma de vida diferent, ha de ser una experiència diferent on la gent vulgui anar-hi, perquè volem gent altament motivada que vagin allà i tirin endavant. Molt bé, i això és important. És tan important l'últim com construir parets que ens aguantin la pressió o les condicions marcianes. Si no, no té sentit, és una ciutat, recordem. Llavors, el procediment que vam seguir, per això sembla una ciutat marciana i n'hem vist de ciutats marcianes, n'hem vist de la ciència-ficció, n'hem vist en gent que ho expliquen en museus, però aquí el que volíem fer era un treball una mica quantitatiu, i llavors està formulat de la forma com es formulen, com s'encaren els projectes d'enginyeria o inclús científics. No es tracta de dir, anem a fer una ciutat i després ja veurem si funciona o no, però que sigui maco, sinó que vam fer una mica el procediment, i això funciona en ciència com en enginyeria, en moltes altres branques. Avui en dia l'estructuració de projectes segueix una mica aquesta estructura. Un primer fa una llista de coses que la ciutat ha de fer, ha de donar menjar, ha de protegir, ha d'organitzar el treball, ha de donar seguretat, cobertura sanitària, etc. El que sigui, ha de fer ciència, ha de fer el que sigui. Després mires els constraints, les restriccions que l'ambient et posa, si estàs al desert, si estàs a Mart, si estàs a l'Antàrtida, és el mateix, simplement les restriccions seran més fortes o menys. I llavors tens temes tecnològics que no es poden passar, dius, necessitem tanta energia, s'ha de vigilar perquè no tenim aquestes fonts d'energia, has de mirar realment el que està disponible. I amb això fas una llista de solucions. Doncs mira, per solucionar posarem carreteres, que en soluciona. O no, en comptes de carreteres no, perquè malament, cotxe privat, dolent. Posarem transport públic, un sistema com tramvies lleugers que ja ens servirà per transportar la gent, per transportar mercaderies, i ens complirà una llista de funcions. Fas una llista de solucions, llavors ves a fer el pressupost, perquè les coses costen, ja sigui a la Terra o a Mart, no costen diners, si voleu a Mart perquè no n'hi ha, però sí que al final les coses costen. Serà energia, seran materials, seran hores de feina que la gent hi haurà de posar, es pressuposta, si ho féssim a la Terra, així és com ho vam fer aquí, i llavors el que vam fer és un mapa de tots els costos de tots els materials amb el que hi ha a Mart, a veure si existeix, si no existeix, i això et respon a la pregunta, això és factible, igual identifiques que hi ha un material o un procés que no hi ha forma de fer a Mart. I si veus que això ha passat, tornes a començar, tornes a buscar una llista de solucions que realment puguin complir això. I aquest procés es va repetint. El vam estar repetint per aquest projecte en particular durant 3 mesos, vam fer 2-3 iteracions, diria. Molt important, les coses no surten així a priori, se m'ha acudit la idea, és millor escriure-ho, veus el que queda al final, això aquí hi ha totes aquestes coses que no funcionen, tornem a començar. I aquest és una mica un procés modern, sobretot quan interactues amb equips. Si treballes un sol, un pot anar una mica més a la idea, però quan treballes amb equips és com important anar fent conversions, com amb el software, amb el programari que es van fent iteracions, doncs una mica el mateix. Doncs aquest és el procés que vam seguir per dissenyar la ciutat marciana. Ja tornem a estar amb el mateix. Quasi que et marcaré, Carlos? Sí. Va, per així. I llavors, anem a Mart ja, que us he parlat molt d'abstracte. Mart és el 4 planeta, començant pel Sol, o per Mercuri del sistema solar. El sistema solar, bàsicament, són aquests 8 planetes, la part exterior, que això no està a escala, això és molt més compacte, diguéssim una escala 1,5, tens el que es diuen unitats astronòmiques, la distància Terra-Sol. Amb un parell d'unitats astronòmiques tens tots els planetes rocosos en el sistema solar i la part exterior que va de 5 a 30 unitats astronòmiques, molt més gran, tens aquests planetes gasosos i els planetes interiors. Sí que funciona ara, aquests són els 4 que tenim. El de dins Mercuri és molt diferent i podríem parlar-ne un altre dia, però els altres 3 són molt semblants, o pensem que són molt semblants en termes de composició i de formació, que són Venus, la Terra i Mart. Espera't. Ui, ara he canviat això. Va. La diferència, de fet, Venus i la Terra són molt iguals, són pràcticament idèntics. De fet, el planeta més similar a la Terra és Venus, no Mart, però Venus està una mica massa a prop del Sol i sabem que fa uns centenars, milions d'anys, va haver-hi un event d'escalfament global catastròfic i el va transformar en l'infern que sabem avui. Podria haver hagut vida a Venus
De fet, podria ser inclús més probable que Mart o que la Terra, perquè estava més a prop del Sol, sempre hi ha hagut més energia, però l'esdeveniment d'escalfament global va esborrar completament qualsevol cosa que pugui haver-hi. Us ho dic, ho vaig repetint, escalfament global, perquè és una cosa que sabem que... I tenim Venus aquí per recordar-nos que si ens passem... És molt bruto, el cas de Venus, però és una mica el cas extrem de com podríem acabar. I Mart, en canvi, està més enfora, és més petit, està molt més fred, perquè està més lluny del Sol. Llavors, una mica la història de Mart és una mica diferent. A veure... Sí? Ara... Ho has fet tu? Sí, vale. D'acord. Doncs la història de Mart és una mica diferent. Està més enfora, és més fred, la composició és pràcticament la mateixa que la de la Terra, però el que va passar és que al ser més petit, al principi va començar com una bola de gel, molta aigua, molt fred. Llavors va començar a tenir volcans, i els volcans el que fan és donar gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera. Això va escalfar la superfície i va fer que hi haguessin oceans durant uns... Això són gigaanys, que són milers de milions d'anys. Durant 500 milions d'anys, Mart va tenir aigua a la superfície, però després el nucli del planeta solidifica, deixa d'haver-hi volcans, deixa d'haver-hi gasos d'efecte hivernacle. El mateix passaria a la Terra, per cert. Els volcans, que ara estan molt de moda, com sabeu. Oh, ara ha passat. Si deixessin de funcionar els volcans, el diòxid de carboni és dolent si ens passem, però si no en tinguéssim, la Terra es congelaria també. Doncs és el que li va passar a Mart, es va quedar sense volcans i es va quedar també sense camp magnètic. Això va fer que l'atmosfera s'erosionés en part i que es refredés. Llavors l'aigua, de fet ara es pensa que més que erosionar-se l'atmosfera i perdre l'aigua, l'aigua està congelada en el planeta i capturada en els minerals, està com en aqüífers, però els aqüífers s'han congelat. I està en una forma que es diu permafrost, que és el mateix que tenim a l'Àrtic, que és que la Terra forma part de la roca, diguéssim, el gel. Doncs una mica és com està Mart avui en dia. Sí. I això no sé per què està en anglès. Sí. I la prova de que va haver-hi aigua en el passat és que es veuen coses a la superfície que clarament han estat esculpides per l'aigua. Aquest és el cràter Jezero, és una simulació de com devia ser quan hi havia aigua líquida funcionant. Aquí és on ha aterrat la sonda Perseverance de NASA fa uns mesos. I aquí es veu clarament com un riu i una forma d'un delta amb tot de dipòsits, minerals, de coses que baixaven pel riu. Per això s'ha aterrat aquí, perquè en un lloc sol pots mostrejar tot el curs del riu. Tot el que s'ha erosionat del riu ha anat a parar en aquest delta. I aquí, si hi havia alguna cosa en alguna part d'aquest riu que estava viva o hi havia fòssils, doncs és el lloc on ens agradaria o és més probable que el trobem. Doncs Mart va tenir aigua i avui en dia també... També hi ha evidència, de fet, que hi ha aigua. Hi ha aigua en els pols, només cal mirar Mart pel telescopi. Si teniu un telescopi decent, es veu que és com blanquet. Des de Mart es veu, els pols es veuen blancs. I, a més, inclús es veu, se suposa, o hi ha hipòtesis, hi ha com a evidència de que hi ha aigua líquida. De fet, està fluint molt lleugerament, no com a la Terra, que hi ha pluges i hi ha un cicle hidrològic molt important, però sí que es nota. Hi ha evidència de que hi hagi llacs subterranis, no són llacs, simplement vol dir roca humida, però en forma líquida, no en forma sòlida, a certa profunditat on la temperatura és prou alta i pressió. I també inclús es veuen fluxos estacionals. Això són fotos fetes a Mart en uns mesos de separació, que es va veure que hi havia com uns canalets que van aparèixer i després van desaparèixer. I això, l'únic fluid que sabem que pot... Al Mart l'aigua no es congela automàticament ni s'evapora, triga una estona, no és instantani, l'aigua bull, però triga una estona, suficient com perquè si hi ha una exposició d'aquesta aigua pugui córrer muntanya avall i crear aquests canals. I això, per exemple, el del 2011 s'ha detectat. O sigui que aquesta aigua hi és. El fet que hi és, segurament el que passa és que Mart, l'eix de rotació va canviant amb el temps, no com la Terra, que és més fixa, va canviant i va exposant més al pol o exposa més l'oceà a l'equador, a la llum del sol, i això fa que, clar, un cop de vegades el pol està exposat al sol més, hi ha més evaporació, l'aigua es redistribueix, quan es torna a posar amunt, l'aigua llavors es redistribueix, la que s'ha posat en els equadors torna al pol, hi ha una certa hidrologia a Mart. Doncs, aquest és el nostre planeta, aquest és el lloc on volem anar. Molt alienígena, això és el cràter Jezero, imatge presa per la sonda Perseverance de fa 3 mesos. Tot i que sigui alienígena, és un lloc que ens aboca als deserts terrestres. A mi m'agrada molt aquest panorama perquè veus moltes coses. Podries caminar per aquí quasi bé, et veus fent una excursió. I aquí és el lloc on, eventualment, aquest cel de color taronja, fantàstic,
on eventualment, amb tot això que veiem aquí, aquestes pedres, aquesta sorra, podem realment viure en aquest lloc. Aquest és el paisatge, una mica en el que estem, el nostre escenari. Opa! Bueno, va com va això. No ho sé. Ara, sí. Bueno, Mart ha de ser un lloc humit i probablement, com es diu, avantatjós per la vida en el seu inici. No sabem si va haver-hi vida, i ara ho esbrinarem, és el que estem investigant. Ara, avui en dia, és un planeta de color vermell, però gelat, bàsicament, i la pregunta és una mica, en el futur, podríem pensar en que torni a ser un planeta blau amb aigua fluint i els humans utilitzant o vivint, expandint la nostra experiència, la civilització, en un altre planeta. I això és una mica l'esforç que hem intentat fer amb això que us explicava, el disseny d'una ciutat a Mart. No és una ciutat, no estem pensant aquí com començar aquesta ciutat, que també és un problema, repte important, s'hauran de portar una sèrie de coets. El tema és si té sentit inclús començar aquesta ciutat, perquè si comences una ciutat però saps que per mantenir-la viva has d'estar enviant coets cada 2 mesos per mantenir-la, perquè funcioni tot, perquè hi ha certs recursos que no hi ha forma d'obtenir al planeta, no té sentit. Simplement no comencis a fer una cosa que veus que no anirà enlloc. I una mica el que volíem fer era això. Perdó que estava en anglès, però ja us ho he explicat una mica abans. Hi ha uns principis de disseny que vam imposar perquè tingués una mica de sentit a llarg termini que aquesta ciutat existeixi. Una, que el creixement no només que sigui sostenible, sinó que el seu creixement sigui autosostenible, és a dir, ha de poder passar tot a Mart, pràcticament. Que sigui resilient, que és una paraula que s'està tornant de moda, que és que no depenguis d'una sola tecnologia, d'un sol procés, que no depenguis d'una sola cosa, que el sistema sigui robust. Els ecosistemes acostumen a ser resilients. No hi ha un sol procés que regula la pol·linització de les flors, sinó que hi ha diversos, i encara que les abelles aquell any no funcionin molt bé, les formigues faran part de la feina, per exemple. D'acord? Doncs una mica el mateix, ha d'haver-hi molts elements de resiliència i també ha de ser un lloc que la gent hi vulgui anar, bàsicament, que ha de ser un lloc emocionant per anar-hi a veure. No. Va, es posa una equació diferencial, només us en posaré una. Això, per començar, jo soc físic també i quan m'aproximo a un problema miro de, almenys, primer intentar veure els números, intentar veure els números bàsics, i aquí és el que es diu, és un model de creixement on diem aquesta dn dividit per dt, és una derivada, una derivada vol dir com varia el número, n és el número d'individus en funció del temps, és a dir, quin ritme canvia, com creix, ha de ser igual o proporcional al número d'individus que existeix dividit per una escala temporal més el número d'importacions, n sub i importacions. Què vol dir això? Què vol dir? Molt fàcil. Vol dir que si jo tinc 1.000 persones, aquestes 1.000 persones poden treballar per portar 100 persones més en el meu planeta o en la meva ciutat. Treballaran, construiran la ciutat i podran venir 100 persones més. Si tinc 10.000 persones, no seran 100 persones més, sinó que seran 1.000 persones més. És a dir, el ritme de creixement és proporcional a lo gran que és el sistema. Sí? Aquesta equació diferencial us pot semblar molt alienígena, però de fet és la mateixa equació diferencial que segueix l'expansió d'un virus. El ritme de creixement és proporcional a quanta gent té el virus. Si tens 10.000 persones amb virus, contagiaran a 1.000 persones més. Si en tens 100.000, contagiaran a 10.000 persones més. Veieu que el creixement és aquest. I quan tens una equació d'aquestes maneres, que el ritme de creixement és proporcional al nombre d'individus, el creixement que es deriva d'això és el creixement exponencial. Sí? Això són anys perquè vam planificar aquesta ciutat. Doncs, podem posar una escala de 50 anys perquè en termes urbanístics té més o menys sentit que una cosa es desenvolupi en 50 anys. No pots posar 1 milió de persones en un parell de mesos. 50 anys per posar un número. I aquí, en l'escala vertical, és el número d'individus. Està en escala logarítmica, veieu que és 1.000, 10.000, 100.000 i 1 milió. D'acord? I quan ho en escala logarítmica, una exponencial és una línia recta. Aquí al principi no és recta del tot, sinó que va fer una mica de curva perquè depèn de les importacions, és igual, són detalls. El tema és que per mantenir aquest ritme de creixement, una cosa a la que vam arribar és que cada individu, cada any, ha de contribuir un 12% del que anomenem city unit. Què és un city unit? Això és una cosa que ens vam inventar, ens ho vam treure de la màniga, perquè volíem quantificar, però com a científics necessitem posar les coses una mica amb números, una mica conceptes senzills que ens permetin després desenvolupar models. I un city unit bàsicament és una persona i tot el que aquella persona necessita, tot el que s'ha d'incorporar a la ciutat
perquè aquella persona pugui mantenir-se viva. No viva només, sinó, com hem dit, ha d'estar contenta, ha d'estar plena, ha de tenir activitat social, ha de poder menjar, ha de poder viure sense misèries, ha de tenir sanitat, etc. Són recursos com poden ser atmosfera que hagis de processar, aigua que hagis d'agafar de la superfície, minerals que hagis de recollir. Després també tota la maquinària associada a tot això, perquè això no ho pots fer sol, no pots sortir i agafar l'atmosfera o agafar els minerals, sinó que ho has de fer amb maquinària. Tot això també ha d'anar en el pressupost, en el City Unit, és com un pressupost per persona. Després tota la maquinària que necessites, indústria, transformació, agrícola, etc., per fer els aliments, per fer els elements que aquesta persona necessitarà, i tota la infraestructura lligada a una persona. Quina fracció d'hospital li toca, cada quantes persones necessites un hospital, cada 400, cada 500, cada 2.000, i tot això ho poses en un pressupost per persona. Per posar una persona a Mart, i això funciona a Mart com funciona a Figueres, has de gastar tantes tones de pedra, tantes tones de ferro, tantes tones de no sé què, tantes megajoules d'energia, d'acord? I llavors definir aquest City Unit era com el concepte fonamental, perquè sabem quin ritme de creixement volem mantenir, cada persona ha de construir un 12% d'un City Unit cada any, per tant hem de mirar a veure tot això realment si a Mart és factible. Llavors, Mart, a part de ser un lloc que els minerals o els materials són diferents, és un lloc bastant inhòspit. Aquesta és la ciutat, us avanço, no sé si us sembla una ciutat o no, ara veureu què és cada cosa, és només un preview perquè ho veieu, i hi ha molts motius pels quals té la pinta que té. La ciutat està aquí, de fet, això és producció solar, això és producció d'aliments, aquí hi ha un port i aquí hi ha tot de coses també, ara veureu per què és així. A veure, és especulació, perquè aquesta ciutat ningú ens l'ha encarregat que la comencem, però és una cosa a partir de la qual podem començar a quantificar. I per què té aquesta forma? Bé, perquè primer a Mart les condicions són les que són i no vull entrar molt en detall perquè no tenim temps, però per exemple la pressió atmosfèrica a la superfície és pràcticament nul·la, l'atmosfera és molt tènua i per tant no has de construir edificis perquè aguantin el seu pes, has de construir edificis perquè aguantin la pressió. Sí. I la força de la pressió és molt més gran que la gravetat, per exemple. Llavors has de dissenyar les coses diferent, has de fer que t'aguanti, no que no col·lapsi. La temperatura. De dia a nit, Mart, la temperatura pot canviar 100 graus centígrads, vol dir que els materials han de poder fer això i has de tenir en compte que sempre has de vigilar que no hi hagi pèrdues de calor, per exemple, o que no hi hagi massa calor i després no la puguis dissipar i es fregeixi la gent a dintre. Radiació. L'atmosfera de Mart no protegeix gaire per la radiació i, per tant, també s'ha de dissenyar solucions que et permetin, a la vegada que et protegeixen de la temperatura, et protegeixin de la radiació. Radiació són partícules que venen de la galàxia o del Sol i que penetren els materials. Llavors necessites cert gruix de material, del que sigui, hi ha millors o pitjors, per protegir-te d'això. Entre 1 i 10 metres de material, idealment, sempre has d'estar sota d'aquest gruix perquè et protegeixi. No sempre, pot sortir a la superfície, però almenys al dia a dia has d'estar protegit. També impactes de meteorits, la gravetat és més petita, que això t'ajuda perquè no cal construir estructures tan pesants. I accés a la llum, per exemple, és molt important perquè hem dit que la gent ha d'estar contenta i la llum a Mart ja d'entrada és més baixa que la Terra, és de l'ordre d'un 60% la terrestre, vol dir que mentalment és com si estigués a la tarda tot el dia, llavors això s'ha de gestionar, però a més, si t'has de tapar de la radiació, no és molt consistent tapar-se de la radiació i al mateix temps rebre-la, llavors s'han de buscar solucions una mica creatives. La que vam trobar o la que vam convergir al final després d'iterar és que en comptes de construir a la superfície és millor construir al subsol, no només al subsol sinó en llocs on hi hagi roca, perquè la roca et protegeix dels canvis tèrmics, molt important, més important del que sembla, et protegeix de la radiació, impactes de meteorits i també de la pressió, t'ajuda a mantenir la pressió del teu hàbitat. I a més hi ha altres restriccions que s'han de tenir en compte, que tampoc cal que les llistem totes. Sí? Aquesta és la ciutat, una mica. Aquí a l'esquerra veieu un penya-segat on la ciutat està excavada en horitzontal dintre d'aquest penya-segat en comptes que estigui a la superfície, com que a vegades ens pinten les ciutats. És molt més pràctic per les raons que us he dit que estigui aquí posada i aquí certs elements que us explico així molt de pressa. Veieu, això és una secció de la ciutat. La gràcia és que en l'equip no érem només científics, sinó que hi havia arquitectes urbanistes i una mica el que us ensenyo ara és el Pla Cerdà del que seria una ciutat marciana. No és només que tingui totes les parts, sinó que la ciutat sigui caminable, que els serveis estiguin a prop d'on la gent viu, que la gent pugui treballar, que la gent pugui accedir a tota la ciutat en menys d'una hora de transport públic, etc.
Construint una paret vertical dona l'avantatge aquesta que et dona densitat, vol dir que la ciutat no és superextensa, i a més això, si la paret és de roca, doncs llavors pots excavar i fer servir els túnels. I llavors hi ha una vall on hi ha certes infraestructures també, i la part de dalt, que és on poses la indústria, que és la producció d'energia, i això que no vols veure-ho cada dia quan surts a la finestra, veure allà a la zona industrial. Que qui viu a la zona industrial no passa res, però si tu pots evitar, doncs ho intentes. A veure... Això, vale. Espera't, això els anirem passant així, perquè si no, si amb el clicker serà un lío. Això és una mica el que us deia, la ciutat sortint del penya-segat, unes obertures, això és la solució que van proposar els arquitectes, perquè entri llum natural, està mirant a sud, la llum entra, tens il·luminació, però no estàs directament exposat ni al sol ni a la radiació que et ve de sobre, que és la pitjor, de fet, la de sobre del sol no és tan dolenta a la superfície de Mart. A veure, propera. Aquí una mica una secció perquè veieu com la filosofia una mica, hi ha aquests túnels horitzontals, aquí es posen unes zones verdes sempre al costat de les zones on entra la llum perquè la gent tingui una vida més plena, prop de les cases, perquè puguis tenir accés a la vegetació sense haver d'anar molt lluny. Això seria com un parc, però un petit parc de barri, diguéssim. A veure, passem. Aquí una altra imatge del parc, una mica perquè veieu l'escala humana, aquí hi ha un senyor que està mirant cap a fora, a la vall, tot molt maco, i pots sortir i entrar en comunió amb la natura. Aquí un altre, una mica més gran, hi ha espais una mica més grans on inclús la gent pot venir aquí a fer càmping, perquè no pots sortir a la superfície, sí que pots sortir, però t'has de ficar un busso d'escafandra i no és molt alliberador, allò de sortir a fora a prendre la fresca, no? Has de crear aquests volums, aquests espais interiors que siguin prou grans com perquè et puguis sentir com que estàs fora, per exemple. Ara passem. I aquí una mica el que es deia, una mica com s'organitza aquesta ciutat, per això, perquè sigui caminable, perquè tingui sentit, perquè tinguis tot el que necessita a l'abast, si estàs vivint. Doncs tens on viu la gent, són aquests cilindres de color groc, i està intercalat amb llocs on es treballa, hi ha uns cilindres blaus aquí ficats, hi ha unes cúpules, els parcs, diguéssim, locals, aquí estan, després hi ha llocs on es processa l'atmosfera per poder recuperar l'oxigen, treure el CO2 per enviar-lo als hivernacles, etc. Però tot una mica així entrellaçat, una mica com un pla Cerdà. Es fan uns blocs i llavors com es connecten? Doncs amb connexions horitzontals i ascensors verticals, per exemple, d'anar amunt i avall. Estem parlant que la ciutat tindria 1 quilòmetre vertical. Edificis d'1 quilòmetre no n'hi ha molts aquí, és difícil d'imaginar. Quan el pròxim cop que aneu a veure una muntanya, el Canigó, que està més a prop, jo dic Montserrat, imagina't Montserrat tot perforat de dalt a baix, més o menys és l'escala que això hauria de tenir per poder mantenir la densitat de població. I això, llavors es tracta de vas fent aquests blocs i els vas organitzant de forma que puguis tenir una ciutat relativament compacta, i és això, una mica com l'Eixample, que es va estar pensada perquè la gent el fer servir, aquest cop pensat perquè es faci servir el transport públic d'entrada, no a posteriori, i llavors anar pintant als carrers, i això no, d'entrada ja ha d'anar així. I això és una mica perquè veieu, un lloc on treballaria la gent amb vistes a la vall, això podria ser un d'aquests túnels, que seria com un edifici on la gent hi viu, amb passillos. O sigui, tens aquests túnels, els túnels aquests et donen l'entorn que et protegeix i després a dins, de fet, un pot fer el que vulgui. Pot tenir edificis, pot tenir oficines, pot tenir apartaments. Aquesta és una mica la idea. L'important de tot això, a part de que sigui maco, perquè els arquitectes volien que fos maco, i a més volem que sigui un bon lloc per viure, recordeu, és un requeriment de disseny, no és una cosa que està bé, que sí, però que sigui maco. No, ha de ser atractiu perquè la gent hi visqui. Per això van gastar cert recurs. La idea és que després tot això es pressuposta el que costa en termes de materials, en termes de ciment, formigó, plantes, etc. I llavors es mira si realment és factible o no. Al final surt que no és tant problema, el que costa més són producció d'energia i producció de menjar, ja veureu. Sí, passem a la següent. Aquí a la part de la vall, per exemple, hi ha com unes cúpules més grans que sí que poden estar més exposades a la radiació, perquè la gent aquí no s'hi passa la vida, però poden ser parcs on, a més, tens com més visió a l'exterior. I aquí, un parc que van ficar un llac i uns peixos i tot. A veure, passem. Això seria, per exemple, unes galeries d'aquestes que es veien a la vall, on hi hauria el transport públic. És una mica ciència-ficció, no caldria que fos tan sofisticat. Jo amb un tramvia, inclús un tramvia sense vies, només amb rodes, seria suficient. A veure, passem. I aquí dalt, doncs això, la infraestructura aquesta, que és molt important, perquè la gent et pinta la ciutat marciana, sempre és molt maco, allà amb unes cúpules i uns edificis, però ha d'haver-hi fàbriques, n'hi ha d'haver-hi a tot arreu, ha d'haver-hi producció d'energia i ha d'haver-hi producció d'aliments, sobretot, que és una de les coses que costa més.
Passem, i això... Sí? Aquí una mica els números. Per persona necessites uns 90 metres quadrats de superfície per poder-la alimentar, almenys. Això és calculat amb estudis que s'han fet de l'Estació Espacial Internacional o inclús amb bases a l'Antàrtida. I aquí són els recursos que has d'incorporar perquè la persona pugui estar viva. Per exemple, ha d'haver-hi en el sistema uns 240 quilos d'oxigen que flueix, que va cap aquí, que la planta, que tu el respires i això, però ha d'estar en el sistema perquè l'atmosfera sigui respirable i aquesta persona estigui viva. També ha d'haver uns 490 quilos de nitrogen perquè les plantes el processin i hi ha uns cicles que s'han de mantenir. Això no és que tu hagis de menjar al dia o que la persona ho porti sobre, sinó que han d'estar en el sistema, diguéssim. I una cosa molt important, un número important, és que necessites uns 40 quilowatts per mantenir la persona viva. 40 quilowatts és molta energia, és molta potència. Ara que tothom es mira la factura de la llum, sabeu que en una casa típicament tens una potència contractada d'uns 5 quilowatts, doncs aquí hauries de tenir una potència contractada de 40 quilowatts, per si un cas i un dia hi ha un pic, no et passis i llavors no sigui que et moris. Però això vol dir que aquesta potència ha d'estar tota l'estona funcionant a la ciutat, ha d'haver-hi reservoris, etc. I això és el que realment fa que la vida a Mart sigui difícil. La resta de les coses, al final, és tecnologia i són solucionables. A veure, passem. Una cosa que també sempre surt i que és important pel benestar mental i físic és la dieta marciana. Aquí es va dissenyar una dieta amb la Gisela Detrell, que és una científica que treballa a la Universitat de Stuttgart en sistemes de suport vital. Va fer una mica de review i generar una dieta que fos raonable i que et mantingués psicològicament sa també, perquè a veure, hi ha gent que, per exemple, de la carn està molt bé, hi ha gent que és vegetariana, però hi ha gent que no, ha d'haver-hi varietat alimentària perquè no sempre mengis el mateix, sinó sabem també de les bases antàrtiques i sobretot dels pous de petroli i llocs així remots, que si la gent no té una dieta rica i es tornen una mica, perden el control una mica. Llavors, ha de ser, sí, vegetal tot, però poden haver-hi certs animals, petites quantitats d'animals no és problema. La major part de la dieta sí, hauria de ser vegetariana, a poder ser, inclús, sobretot, en bioreactors i coses així, per exemple, per produir proteïnes, etc. I llavors tens una gran colònia de bactèries que t'ajuda també a filtrar i processar l'aigua i a fixar tots els contaminants que estan en l'aigua, doncs fixar-los en matèria perquè els puguis processar i reintroduir al sistema. Molt important aquí que la ciutat sigui circular en tots els seus materials. Quan tu ingestes minerals, agafes tots aquests minerals, els transformes, entren a la ciutat i ja no surten. Això és una mica el concepte d'economia circular, per exemple, que estem desenvolupant a la Terra. Això res, és una il·lustració d'un lloc on es produiria aliment, per exemple, uns hivernacles, a la superfície perquè hi hagi certa llum, però s'haurien d'il·luminar artificialment, perquè si no, no et dona. Aquí hi ha l'intercanvi. Si pots treballar amb 90 metres quadrats, a la Terra típicament es consumeixen uns 6.000 metres quadrats per persona de la superfície, però a Mart això no funciona? Vale. Sí, ja hi estem. I aquí una mica la part de producció d'energia, per exemple, hem posat aquí menys fotovoltaiques que una cosa que es diu col·lecció solar, acumules la llum solar en comptes de transformar-la en elèctrica i fas coses, i sí que hauria d'haver-hi una mica d'energia nuclear per temes de resiliència, perquè si un dia no hi ha sol, que de vegades hi ha tempestes, doncs tinguis una energia que almenys et mantingui la gent viva. Ja està. Espera, això ho passem ràpid. Has d'anar a Mart també, s'ha de dissenyar el sistema, això també està inclòs en el que costa portar una persona a Mart. I també hi ha un tema de model econòmic, la gent ha de voler venir i els has d'oferir quelcom i també és la forma com es genera o s'inicia una cultura. A Mart la idea és que tu pagues i com pagues és una altra història, ja ho parlarem un altre dia, i a canvi reps els serveis bàsics, més que els que tens a la Terra perquè si no no sobrevius, i també et donen accions de la ciutat que quan es generen excedents, aquestes accions et serveixen per generar una moneda i generar una economia local, on pots recomprar, per exemple, aquests excedents són infraestructura extra, on pots recomprar un parc de cúpula, per exemple, per fer un restaurant o fer el teu negoci. Ja està. Amb això arribem quasi bé al final. Simplement que un cop l'economia és prou gran ha de canviar el model, no només desenvolupar, sinó transformar-se en un lloc on la gent hi pugui viure i per això has d'harmonitzar temes de comunitat, individu i ambient, perquè és molt diferent al terrestre i aquí són on els experiments socials entrarien. I un cop tens això ja saps el que et costa posar una persona a Mart, que és aquí una llista, no tenim temps de mirar-ho, tot el que a la Terra ho faries així, a Mart ho faries amb diferents històries i per tant has de fer el mapping, has de mirar el que costa,
Costa més a Mart que a la Terra, òbviament, perquè no tens petroli, per exemple, i els hidrocarburs són difícils de processar i els plàstics d'obtenir, per exemple. I al final, aquí surt un pressupost del que costaria posar una persona. Això és el City Unit Budget en materials. Necessites unes 1.300 tones de processat de minerals per poder posar una persona. Això inclou, i sobretot, el més gran són graves i sorres. Això també passa a la Terra. Per cada un de vosaltres, per incorporar-vos a vosaltres a la societat, típicament avui s'estan consumint unes 800 tones de sorres, ciments, ciment armat, ferro, etc. Es necessita bastant aigua també, unes 80 tones. L'aigua no és per beure, de fet, és perquè l'aigua conté l'hidrogen, i l'hidrogen és el que es fa servir pels plàstics, per les medicines, per la biologia, per totes les plantes que us donen suport. I diòxid de carboni, però això no és difícil perquè està a l'atmosfera i n'hi ha el que necessitis, i molta potència. Una cosa és per mantenir-se viu, que hem dit 40 quilowatts, però per poder desenvolupar, per poder processar tota aquesta infraestructura necessites molta potència i també són unes 10 vegades més mà d'obra que la que necessites a la Terra. Això vol dir que es necessita molt més suport, intel·ligència artificial, etc. I amb això, i acabo, vol dir que la ciutat marciana és factible, hem identificat les coses més crítiques, que són sobretot la potència que es necessita, molta energia, és factible, has de posar moltes plaques solars, bàsicament, per individu, i quan tinguem altres... No vam fer ciència-ficció, ja us ho he dit al principi, això es tractava de veure amb el que sabem ara què podem fer. No hi ha centrals de fusió, que igual funcionen, igual no, ara sembla que torna a estar arrencat el tema, però jo no m'enfio, perquè portem 30 anys igual. Si hi hagués altres fonts d'energia no seria difícil, però ara mateix plaques solars i una mica de central nuclear clàssica, de tori potser, no d'urani, que són un altre tipus de centrals, podrien funcionar. Però sí, molta automatització, perquè hi ha 10 vegades més de treball que cada humà ha de fer, i això no ho pot fer un humà, perquè la setmana té les hores que té, ho hauria de fer la màquina, que vol dir dissenyar les coses perquè siguin molt més estandarditzades i ja dissenyades per ser operades per màquines. Ja està. I us poso aquest vídeo que té so, però igual no el sentim. Això és l'equip. I do architecture and graphic design. Life support systems. Chemical engineering. Space psychology. I do architecture. Mining and rock mechanics. Fashion and art. I'm an astrophysicist. Architecture. Astrodynamics. In-situ resource utilization and manufacture. Architecture. Brain-computer interfaces. Space engineering. Architecture. Planetary geology and geochemistry. I do genomics with fish. I do planets. I do rocket science and we are Sonnet. Doncs va, ja estem. Oh.